m'agrada tocar temes que sumoguin el coneixement radical que nosaltres tenim de nosaltres mateixos, de la nostra nació, i la relació directa amb l'Estat. Aleshores jo entenc que a una sèrie de gent això excita, a una sèrie de gent això preocupa, perquè hòstia, escolta, jo quan treballava amb el tema Colom també, per favor, ara no toca. Sí, jo vaig aquí, o sigui, jo recordo que havies explicat que, ostres, que començava a aixecar polseguera i que els que una hora et havien dit que sí, després et van dir a mi com si no em conegués. Sí. En aquest cas, què passa? En aquest cas, no, passarà el mateix. Fins que el tema servent no sigui un tema d'estat, com a Espanya ho és, a Espanya, l'any de Cervantes, tots van petxugar Cervantes, Cervantes, Quijote, Quijote, Cervantes. Agafes un bitllet del metro, Año Quijote. Un bitllet de tren, Año Quijote. La Coca-Cola, Quijote. Quijote Mont, Quijote Vall, perquè ells tenen clar que els seus temes són temes d'estat, i l'estat és el impulsor i el defensor de la seva cultura. Nosaltres no. Nosaltres, si ningú no s'enfada, potser en parlarem un dia que no hi hagi gaire gent i no plogui gaire, perquè si plou potser millor em quedo a casa, saps? Aleshores, bé, jo què vols que et digui? Ens han fet així, no ho eren, la nació dels almogàvers, el terror de la venjança catalana. A tota Europa sempre es parla de la venjança catalana, o sigui, potser hem anat d'un lloc a l'altre amb massa facilitat, però que no érem així. Els catalans encara es va fer un estudi d'Europa, les lluites de carrer, quines ciutats d'Europa havia registrades més lluites de barricada, i la que més lluites de barricada en diferència ja és Barcelona. Seu d'independentisme, seu de sindicalisme, seu de l'anarquisme, seu antimonàrquica. Barcelona és un cúmul de síntesis revolucionàries molt interessant. Seu dels remenses, l'alliberació dels pagesos, de la gent. També tot això culmina a Barcelona. I avui dia, doncs, anem fent, jo no dic que estigui bé o dolent, la cosa està així, i més de 4 m'han dit que ara no toca, ara és un mal moment, ara hi això, ara hi allà. Recordo un any que vaig anar al tema d'en Colom a Barcelona i em diu, home, és que ara anem a fer uns pactes amb els Estats Units. L'any d'en Colom, no sé si recordeu, s'anava als Estats Units. I hòstia, com vols que anem a defensar la cadena d'en Colom? Que com és que aquelles elites del segle XVI, els Colom, el Servent i molts més que devia haver-hi, eren conscients d'aquesta manipulació que i eren connivents o pagaons d'estat de la visió d'Espanya interessada no trencaven la baralla o estaven conspirant però no trobaven l'argument. Cervantes no es conserva ni una primera edició dels seus llibres, molt, saps? I el Quixot està a punt de no publicar-ho. Agafes el pròleg, llegiu el pròleg quan torneu a casa. Si teniu el Quixot en una estanteria, aneu, agafeu, llegiu només el pròleg i veureu que diu, ja estic fins als pebrots, no vull publicar aquest llibre. I després s'inventa i diu, mentre estava pensant això, arriba un amic i em diu, home, no siguis així, pensa que si això, que si l'altre, que si aquí, que si allà. O sigui que no era fàcil, ja ho hem vist. He citat tots aquests autors que els hi feien traduir l'obra perquè vegis una mica on cal situar. Ens hem d'imaginar l'any 40, l'any entre el 40 i el 60, per entendre què va ser la segona meitat del 16 i el 17. Eren virreis, governadors, no eren només escriptors, tenien el poder econòmic, militar, al darrere, no? Qui són aquesta gent? L'escriptor o el polític? Polític. No, és que aquest senyor, el senyor Servent, és un escriptor i t'està explicant una mica què passa. O sigui, t'està dient a Castella ha creat un personatge que s'ha cregut els llibres, s'ha cregut totes les mentides, el que li han explicat, la premsa, vull dir, la premsa, la televisió. Mirem, però com pot ser que surti l'alcalde de Salamanca i digui el peor espolio del mundo, si és una restitució? Com pot ser que ens diguin lladres a nosaltres? Si això era no, aquests senyors van venir aquí a cops de pistola, metralleta i bombes i tirs a la nuca i s'ho van endur. Doncs el Cervantes t'està dient el mateix. És un senyor que de tant de llegir la informació que tenia ha perdut el criteri
i va pel món i ja no pot interpretar el món tal com és, perquè porta dintre totes les mentides i falsificacions que ha llegit i només ho veu tot adulterat. Y recordes que Cervantes és un defensor de la justícia, la dignitat, la igualtat. Escomet ho rebenta tot, però per la llibertat, la igualtat, la justícia, i només li quedava dir la Constitució. Però avui dia ho veiem igual. A mi em sembla que és la crítica més transparent i intel·ligent que s'ha fet de l'Espanya en tota la història. Perquè avui dia no hi ha ningú que tothom ens hem convertit, els intel·lectuals ens ho deien en llac, en uns purs micròfons del poder, no? En Cervantes deia el seu heroi és un guerriller, és un soldat anti que matava per la llibertat d'unes idees en contra de l'opressió reial. Jo no he vist ningú avui dia que defensi la lluita armada, ni que sigui entre cometes. Sí, perdona, sí que defensa la lluita armada l'exèrcit espanyol, aquest sempre el defensa, ni que sigui per omissió. Quan parlem de la lluita armada sembla que només hi ha uns senyors que tinguin armes i no veiem els tancs, els portaavions, les metralletes, el comerç d'armes, les granades, els bazookas, la legión, el ejército, el rei, els tancs, les tanquetes, les desfilades militars. Això no veu ningú, això no són armes. Mira, però no. Això realment és molt, a mi és gairebé un tema de psiquiatria profund, i és així. Aleshores Cervantes ho veu i ho denuncia. També ho veu i ho denuncia perquè llavors Catalunya era una autonomia que estava perdent a poc aquest poder autònom, no? Penseu que Cervantes es mor al 16 i que al 40 hi ha la revolta, hi ha la guerra de la independència. El 1640 que els historiadors moderns diuen no, que era per gana, els segadors es van quedar sense blat, però no van anar a saquejar els supermercats de Barcelona, van agafar el virrei i el penja. Diu, caram, home, mira, però se'l van menjar. No és una revolta per gana, és una revolta ideològica. Per això pengen el virrei. Entren a Barcelona, van al Palau Virregnal, agafen el virrei, li foten una pedra al coll i el posen de cap per avall en el balcó, el comte de Santa Coloma. Aleshores, tot això sempre s'ha intentat ocultar per una certa intel·lecció, no? Però no és ben bé així, i això és el que també costa de veure i s'hauria de poder interpretar i poder dir. No sé si algú interessa, no? Perquè no interpretem les coses